Hernáiz patrocina este informatiu. Esperant l'obertura del restaurat Centre Especialitzat d'Atenció als Majors de Gandia. Les obres de remodelació de carmelites i jesuïtes es retarden fins al juny de 2023. Bombers de Gandia, els millors del món en excarcel·lació i trauma. La nova vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Aitana Mas, ha visitat Gandia i ha acudit al Centre Especialitzat d'Atenció als Majors de Gandia, CEAM, un espai que ha sofert obres en dues fases i ha rebut una inversió de més d'un milió d'euros per a convertir aquesta infraestructura dels anys 80 en un referent en atenció especialitzada a les persones majors. Recordem que la Generalitat aprofitava el període de pandèmia sanitària per a dur a terme aquestes actuacions de reforma integral, unes instal·lacions que tenen ni més ni menys que uns 12.000 socis, dels quals més de 1.000 participen d'alguna manera en els tallers i activitats que es programen de manera anual. Una renovació del centre de majors que ha canviat la climatització, electricitat i seguretat contra incendis, adequant-lo a la normativa vigent. Aquestes obres han afectat la zona de magatzems, aules, recepció, zones de billar i de lectura, cafeteria, cuina, vestuaris, els serveis, perruqueria de senyores, podòleg i gimnàs, entre altres. En tot, el CEAM de Gandia s'ha convertit definitivament en un dels millors centres de la Comunitat Valenciana. Les obres de remodelació dels carrers carmelites i jesuïtes i de tot l'entorn de l'Ajuntament de Gandia hauran d'esperar fins al proper estiu. És la decisió que ha pres el govern local en l'objectiu d'actuar de forma conjunta en esta cèntrica zona de la ciutat perquè les obres es facin alhora, encara que es tracte de diverses actuacions que a més són gràcies a la inversió de tres subvencions procedents d'administracions diferents. Així ho ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que ja ha posat una nova data per a aquesta remodelació al centre històric, que començarà el juny del 2023. El socialista ha posat èmfasi en la importància de licitar les obres alhora i que s'executin les tres obres al mateix temps. Els fons europeus arribaran a principis del proper any i José Manuel Prieto considera que no s'han d'eternitzar les obres i per això creu que el millor és esperar. El que fem és acompassar les tres subvencions, les tres inversions que venen de fora, que ajuden a entendre aquesta inversió. No podem fer un carrer primer, deixar un compàs d'espera i abordar un carrer després, més conforme tenim l'obra pública en aquest moment. El que volem és acompassar-ho tot, licitar al mateix temps i fer compatibles les subvencions, les tres subvencions distintes, els tres plans distints que expliquen la inversió econòmica de l'Ajuntament de Gandia. I això ho podem aconseguir, ho podem fer realitat a partir de juny de l'any que ve. Una elecció al calendari que no ha estat a l'atzar i que el socialista ha detallat que l'estiu és la millor època per emprendre aquesta reforma i causar les més molèsties als veïns i comerciants. I és raonable també explicar als veïns i als comerciants que en un calendari reprogramat, sent realistes amb les moltes inversions que en este moment en marxa la ciutat, podem abordar-ho en un temps en què molesten menys als veïns i molesten menys als comerciants. I jo crec que estiu és una bona data perquè molesta menys. El que no podem és anar a una campanya de rebaixes, a una temporada de Nadal, a una temporada de Pasqua, amb les obres dels carrers alçats. Si les obres de renovació urbana a l'entorn de la plaça Major van a posposar-se, el que també sembla clar és que el govern local tampoc podrà tenir gestes totes les actuacions que s'havien inclòs en el pla edificant de renovació o construcció de noves infraestructures educatives a Gandia. L'encariment dels materials pel procés inflacionista està obligant a una sèrie de modificacions pressupostàries dels projectes, que ja estaven en marxa, la qual cosa ha trastocat tots els calendaris i previsions que s'havia fixat l'executiu local. Tots els centres realment ha hagut un moment important perquè des del moment que es fa el pressupost fins a el que ha passat, que tot la guerra d'Ucrània, tot el subministrament, tot l'encariment dels materials, pues la veritat és que sí que n'hi ha que fer modificació d'aquests pressupostos. I en aquest moment s'està treballant en aquest sentit. No puc donar una xifra exacta, però és bastants diners, no? S'ha incrementat bastants diners. Però més que els diners, el que suposa és que este govern volia que tot estigués acabat al finalitzar la legislatura i realment va ser complicat. La regidora d'Educació de Gandia, Carmen Fuster, també s'ha referit a les actuacions que estan en marxa en dos instituts de Gandia, el Tirant lo Blanc i l'Ausias Marc. I després tenim el Tirant lo Blanc,
que també està tot planificat per aquell dia 12 també entre en els alumnes, perquè sabeu que estem reformant tot l'edifici B, el tirant lo blanc de diferents edificis, n'hi ha un que està modificant-se de manera completa i després els altres estan reformant-se a nivell d'electricitat i a nivell d'adequació d'alarma d'incendis, escalera d'incendis, etc. Les aules ja sabeu que estan prefabricades, estan molt bé, l'any passat no va haver ningun problema i vam actuar, vam tindre les classes en total normalitat. L'equip de bombers del Parc de Gandia és campió del món d'escarcel·lació i trauma després d'aconseguir la millor puntuació en el campionat mundial celebrat en Luxemburgo. Així eren rebuts en l'aeroport de València. Arribaven ahir per la vesprada amb el trofeu en mà com a campions mundials d'escarcel·lació i trauma, a més de ser elegits com el millor equip tècnic, segons com a equip mèdic i per maniobra ràpida i complexa, a més de tercers en la categoria de mando. L'equip de bombers del Parc de Gandia de rescat d'accidents de trànsit ha fet història. Pues se plasma pues saliendo, trabajando y en los tres ítems que se valoran en cada maniobra, como mando, como sanitario, como técnico, pues intentando sacar la máxima puntuación y haciendo un trabajo eficiente y acorde a lo que te plantean en cada ejercicio, sin más. Se tiene que digerir con humildad, porque a la fin y a la postre pues nos toca a nosotros ahora disfrutarlo, pero bueno, no tiene más, hay que digerirlo, hacer un borrón y pensar en el año que viene. Recordem que l'equip de Gandia també ha sigut diverses vegades campió d'Espanya i subcampió al Mundial de Sud-àfrica de 2018. La cita serà este dissabte 17 i estan les entrades esgotades des de ja fa un temps. La festa solidària Strong People arribarà al jardí de la Casa de la Cultura de Gandia amb l'actuació de La Guàrdia. Cançons com Cuando brille el sol i Mil calles llevan hacia ti sonaran este dissabte en esa festa solidària anomenada Strong People. El mític grup de La Guàrdia tornarà a xafar l'escenari i ho farà per a contribuir a la causa que va originar esta festa. L'objectiu és recaptar fons per a contribuir a fer més agradable aquests moments en els quals els menors reben tractament oncològic. Serà una festa en format tardeo i on també actuarà el grup local Sin Comentarios. Sempre diguem que a mi no m'agrada parlar de concert perquè no és un concert només, és una festa solidària que la gent un poc, a més viu amb molta gana perquè és una edició que ve després de 2 anys de Covid, que no han pogut fer res perquè volíem fer-ho com cal, i bueno, moltíssima gana de festa, i com diguem sempre, és una festa, o sigui, obrirem portes a les 7:30 a l'esprà perquè la gent es comence, volem no perdre aquest costum del tardeo que ens va portar el Covid, quan ens tancàvem pronte, i la gent té molta gana, entonces anem a començar prontet. El Consell Pastoral de Santa Maria, en col·laboració de la Regidoria de Festes d'Oliva, ha organitzat diferents actes per a commemorar el centenari de la proclamació de la Mare de Déu del Rebollet com a patrona d'Oliva. El passat 8 de setembre es celebrava una missa solemne a la que acudien diferents autoritats locals. Després de 2 anys sense programació festiva a causa de la pandèmia sanitària, este centenari ha suposat un al·licient per a tota la comunitat creient i religiosa d'Oliva. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha disputat este cap de setmana la segona jornada de la Lliga Valenciana, de nou amb victòria, esta vegada per 69-61 front al Nou Bàsquet Paterna. Un partit que, a diferència del primer, no era tan brillant, però sí molt resolutiu per als jugadors d'Alejandro Mesa. El primer quart finalitzava amb un 26-6 per als gandians, on a la mitja part ja anaven 40-9, primers 20 minuts arrolladors dels jugadors de l'Units pel Bàsquet, que en la segona meitat es van relaxar. El tercer quart finalitzava amb el 56-41 al marcador i ja en l'últim un fort arreo del rival
sumat a la relaxació dels jugadors d'Alejandro Mesa, feia que el resultat final fora d'eixe 69-61. Això sí, victòria important per a fer moltes proves amb els jugadors, anar sumant minuts i preparant-se per a l'inici de la Lliga EVA. El proper partit, la tercera jornada de la Lliga Valenciana, serà este mateix cap de setmana a domicili front al Club Bàsquet Alginet de Lliga EVA. Hernáiz ha patrocinat este informatiu.